Soc en Vicenç Batlle, director de Café d'Autore. Café d'Autore és una empresa que ens dediquem a la importació i distribució de maquinària pel sector de la restauració, concretament màquines de cafè i tots els complements necessaris per fer el cafè a la restauració, però anem una mica més enllà. Nosaltres ens dediquem fonamentalment a donar assessorament a tots els nostres clients, a instal·lar la maquinària, donar-li el servei postvenda i fer que l'experiència del consumidor sigui el més agradable possible. A Café d'Autore l'any 2005 vam fer un primer pla estratègic on vam definir que la digitalització havia de ser un dels vectors del nostre desenvolupament. Bàsicament ha sigut un procés de digitalització de tota l'àrea administrativa, de tota l'àrea tècnica, i actualment estem en l'àrea d'intentar integrar la gestió d'aquestes màquines de forma remota amb el projecte Leonardo dintre d'aquesta plataforma digital que tenim. Leonardo és aquesta plataforma que permet remotament accedir a la informació que tenen les nostres màquines o la que tenen les màquines dels nostres clients i que nosaltres gestionem, i ens permet arribar a configurar les màquines, parametritzar-les, fer un seguiment dels consums, fer un seguiment d'incidències, poder resoldre algunes d'aquestes incidències de forma remota. Recentment hem llançat funcionalitats que permeten fer un control qualitatiu de l'extracció que fan les màquines per fer el cafè el millor possible, i actualment tenim el nostre focus en la gestió energètica de les màquines. A nivell de l'ecosistema del clúster, el que demanaria és apostar perquè hi hagi aquest intercanvi d'idees entre els membres del clúster i de l'ecosistema en general per anar més ràpids, tenir més recursos i, si pot ser també, obtenir recursos a través d'ajudes externes que sempre són un impuls per la millora d'aquests projectes.